dic Neus Serradell Catalán i soc llicenciada en Ciències Químiques. Actualment estic treballant en dos projectes, el de feina, que faig de consultora en informació científica encaminada a laboratoris farmacèutics, i també faig control de qualitat de bases de dades d'empreses productores d'informació per laboratoris farmacèutics. Com a projecte més personal, he escrit un conte sobre la leucèmia limfoblàstica infantil, que és els medicaments amics de la Maria. El distintiu d'aquest conte jo diria que són els propis medicaments d'un hospital que es presenten com amics de la Maria i li expliquen què fan ells per curar-la d'aquesta malaltia. I també li expliquen que de vegades s'equivoquen una mica i fa que es trobi malament. I és un llibre solidari, això és important. Una part de la recaudació es dona per la recerca contra el càncer infantil. Sincerament, jo buscava una taula per treballar en un lloc tranquil i segur, amb bones connexions, i m'he trobat en el Crec Coworking, amb un gran equip al darrere que m'ha facilitat una sèrie de connexions amb persones que em poden ajudar a fer més visible aquest conte i a la que jo també puc aportar el meu coneixement sobre biomedicina que he anat adquirint en tots aquests anys de treball.